Sí, bueno, content, no? Content per el partit que hem fet, per conforme hem estat, hem començat un poc més fluixos, espessos, però a partir del gol l'equip està molt bé i bueno, és d'agrair com hem estat, no? Com hem rendit i bueno, el 2-0 ens dona molta força perquè en un partit menys estem a dalt i en opcions. Necessitaves els dos gols. Necessitava, feia molt que no marcava i per un delanter sempre és important marcar i bueno, la veritat és que sí que necessitava i ha vingut en el millor moment. Se te dona bé Ontinyent, Sí, últimament sempre marco quan jugo contra Ontinyent, no sé si serà casualitat o no, però sí, és un rival que sempre se m'ha donat bé. Inclús en l'Alcoyà. Sí, ja te dic, en tots els equipos que he estat, en el Castillo crec que no vas marcar, però l'any passat en el Xàtiva, en el Denia, últimament se m'ha donat bé. I esta setmana, Pau, heu estat treballant molt el tema de la finalització, l'equip estava patint per la falta de gol i finalment ha sigut tu el que ha marcat, però jo crec que és un pas endavant important per a tots. Sí, l'equip des de l'any passat ja estava rendint molt bé defensivament, sempre sense encaixar, no? Francis du molts partits en lliga sense encaixar i la veritat que m'ho faltava això, el míster ha estat tota la setmana treballant-lo i el resultat s'ha donat. Una altra setmana potser no se dona, però nosaltres ho intentarem sempre i esperem que la cosa seguisca igual i que la ratxa continuï. Si arribes a clavar el gol que has de jugar individual, tampoc no un valor, 3 valors, no? Ja li he dit a Pablo que Pablo me l'estava preparant, però no ha pogut ser. Pau, l'equip ara té un altre partit en casa la setmana que ve, torna a mirar cap amunt, torna a mirar cap a la promoció. Claro, nosaltres el que tenim que pensar és anar partit a partit, però sí, la realitat és que si mires la classificació no estem junts, tenim un partit aplaçat per el tema de la Copa del Rei, nosaltres no anem a deixar de mirar cap amunt. Vale? Perfecte.